Bueno, al final la primera part no hem estat bé. Considero que era una primera part de 0-0, però bueno, sabíem que un dels seus punts forts era els saques de banda de Luis Hernández. Al final amb una jugada així ens han fet un gol. No sé si és per falta de comunicació, en una acció una mica complicada. La segona part hem estat molt bé, hem sigut a l'equip que hem de ser i bueno, hem perdonat el tercer. Bueno, més que perdonat, ens ha salvat, ens ha parat dos pilotes molt clares, dos accions em sembla que han sigut de Javi, un xut creuat que l'ha tirat, fora el Conan, que anava per l'esquadra, i un altre centro que l'ha salvat allà in extremis, també a Javi. No hem pogut fer el tercer, que haguéssim matat el partit i ells doncs, ens han empatat. Sí, al final és el de sempre. Nosaltres sabem doncs, que tenim un equip doncs, que té una força extraordinària per remuntar els partits, però un altre cop hem anat a contracorrent i això no pot ser. Tenim que corregir i avançar-nos nosaltres al marcador i intentar controlar el partit doncs, perquè vagi més al nostre favor que el del seu. Totalment, al final tenim un partit molt important al cap de setmana següent, intentar fer bo aquest punt, donar una alegria a la nostra afició i poder sumar els primers tres punts a casa, que seria molt important per nosaltres.